Dansar és una peça que va començar com fa 3 anys i durant un any i mig anava fent com danses fora de l'estudi amb una cosa que se'n diu, que li dic caure en la dansa, que és una manera molt d'estar en el teu dia a dia i veure com et trobes amb la dansa i com li fas cas. I el moviment que hem fet a dansar és una continuació de tot aquest procés en el que vaig estar en residència a diferents llocs i cada dia tornava en aquests llocs a generar material. Els llocs són el Trencant de l'Aigua, a la platja, al meu poble. Un altre és la plaça Margarida Xirgu, que és una plaça que està a Barcelona, diguéssim que és una plaça com rodona, on es troben el Mercat de les Flors, el Teatre Lliure, que és del teatre, i després ho vam fer en un parc, en una zona de pícnic, a Alcanena, a Portugal, on hi ha un lloc on els helicòpters poden aterrar, i un altre era al voltant d'una fàbrica de dansa que es diu Lavanderia Vapore a Itàlia. Durant diversos dies jo tornava en aquests llocs, molt sovint sola, a vegades algú m'acompanyava, anava com generant material a partir de la meva atenció o del que, diguéssim, amb aquesta idea que l'espai em mogui a mi i jo em mogui amb l'espai, no? I a partir d'aquí va néixer el material de dansar. Jo sempre, a vegades, parlo molt de que tinc com una mena d'obsessió amb la idea del lloc, que el lloc és com un creuament de forces i coses, no? Vull dir, tu pots tenir un espai, com una sala, però a vegades no dona lloc a res, no? I el lloc a vegades té a veure com certes sensibilitats es creuen. Jo, per exemple, vaig a un espai, que pot ser una plaça, i a partir d'observar i aquesta idea d'atendre, que és una cosa que m'obsessiona molt, que és com de atender, vaig obrint com un vocabulari coreogràfic que faig a les frases. Per tant, la meva relació amb l'espai té molt a veure amb aquesta cosa que també he dit abans, que d'alguna manera són processos retroalimentatius. Qualsevol persona fa l'espai i l'espai les fa elles. Curiosament vaig estar fa uns anys, també quan la Mutant tenia un altre nom, i és un espai que també he sentit que, degut a les persones que el lideren, doncs que sento que tinc una afinitat també amb les línies de treball i les formes de compartir el treball. És un espai que s'arrisca i que no té por al risc, i no és un risc que hagi de ser com vist des d'aquesta idea de la provocació, sinó és un risc que a vegades té més a veure amb lo sensible, amb lo sutil, amb obrir pensament, i trobo que això el fa un espai molt ric al que poder venir i contribuir, no només a partir del meu treball, sinó a posar-me en relació amb tota la gent que ha passat per aquí i que trobo que són molt rellevants dintre del teixit de la creació contemporània, i també per mi és bonic poder contribuir amb el meu en un univers com aquest. Per tant, crec que no només té a veure amb mi, però el que jo sento que m'està posant en relació amb unes coses de les quals jo sento que m'hi puc posar que hi puc estar d'acord. I és bonic com estar en un lloc com tan coherent en aquest aspecte.